Hola, com esteu? Anem a començar una nova tarda, bona tarda sobretot, i aquí avui tenim més gent. Estem a Ona Cultural, secció secció Educació Conscient, amb Laura Clemente i Jordi Roca. Hola, bona tarda, Jordi. Bona tarda i ben trobada. Què- Trobada, Laura. Què tal, com estàs? Doncs mira, aquí amb ganes de poder tornar després d'aquest estiu que hem tingut amb les festes majors, ja tenia ganes de començar. I tant, Ja super. posar molt més en sèrio. Sí. I més preparada, també. Superbé. Doncs anem a començar aquesta educació conscient, que és l'obertura de temporada de la secció. El curs escolar ja s'ha iniciat i doncs, avui fem com un inici de la temporada. Estem sobretot centrats en el que ha passat, després parlarem a la segona part del que ha passat a la secció Districte Viu aquests dies per les festes de la Mercè, la Festa Major de Barcelona. Però ara ens centrem en educació conscient per parlar-vos de dos cosetes que passen a les escoles, formacions, universitats, centres d'adults, etc. I, com no, aquí Jordi Roca, us el presento, a més, que ens ha dit bona tarda, que ell és educador social, o sigui que tinc un bon company del RAM aquí amb mi, i segurament que algun dia també ens col·laborarà amb nosaltres el Jorge, que és psicopedagog d'UNEAP, i també vindrà algun dia. Potser venen dos psicopedagogs. També sempre convidarem, sempre que vulguem nosaltres, i també que vulgui la gent, poden venir gent dels centres educatius, gent d'altres llocs, molts llocs, perquè tenim també llocs on es cuida la salut mental dels joves, que cada cop és més important perquè cada cop és més preocupant, etc. Llavors, volem preguntar al Jordi si ens portes alguna coseta? Bueno, avui a mi és un tema que a mi em va preocupar una miqueta als inicis de l'escola, no? No sé si n'hem parlat encara. No, vam parlar a la festa major una mica, no? Sí, llavors sortia el tema de la notícia, no? Les coses començaven el 5, el 4 i el 7 de setembre. Clar, amb l'onada de calor que patíem en aquella època i escoles que no estan preparades a nivell de ventilació i aires acondicionats per iniciar les classes, no? Hi havia escoles que es van queixar que estaven a 40 graus. Exacte. I llavors aquí va ser quan el conseller, en un programa, diu, devia baixar a l'Heroi Merlin sense fer publicitat i va cobrar 350 ventiladors per 2.000 i pico escoles que hi ha. Sí, que van arribar tardíssim i moltes escoles ni les van demanar perquè ja tenien més o menys, s'havien apanyat fent alguna compra privada ja, i van arribar com més o menys quan començava ja una mica a refrescar. O sigui, lògicament això s'ha de fer amb temps. Estem demanant que es preparin les instal·lacions dels centres educatius, tant centres educatius com qualsevol centre que tingui que veure amb tenir nens i nenes joves a dins, i amb molta gent, com instituts, escoles d'adults, centres d'escoles, lògicament escoles especials, després llocs de cura de la salut mental dels més petits i dels joves, etc. No? I la veritat és que s'hauran de condicionar molt, perquè estan molt obsolets. Hi ha molts llocs que, a veure, es podia posar ventiladors d'aquests de sostre que refresquen més, i a algun lloc aire condicionat d'aquest ecològic també es podia posar, també. Sí, el que passa que recordem que els ventiladors el que fan és moure l'aire. Exacte. I si l'aire està calent, Sí. fent corrents d'aire calent tota l'estona. Exacte, en canvi un aire condicionat d'aquests ecològics, tipus A+++, que són no gasten gaire, i la veritat que són molt més adequats. Ventilació sempre, però és que de vegades amb la ventilació no s'aconseguia, perquè de vegades es queden les persianes baixades. Jo vaig veure una aula d'infantil en què les persianes s'havien quedat baixades perquè són automàtiques, i llavors només tenia una persiana pujada, la professora i els nens es rostien. Llavors les activitats es feien fora de l'aula, perquè és que a l'aula no podien. I pel que hem anat vist, els professors s'han començat a queixar. Exacte. Amb raó. Amb raó. Ja que no pel fet de començar abans, sinó pel fet de les condicions, de correcuita, amb poca previsió d'instal·lacions, a començar el curs, no? Amb una jornada intensiva que ha agafat els pares desprevinguts una mica, no? Sí. Perquè, si no recordo malament, era del 15 al 30 de setembre, que més o menys hi havia una jornada, i ara estem parlant de tot un mes,
no? Rectifica'm si m'equivoco, No, bueno, en el cas de les escoles ja començaven el menjador escolar, l'horari normal, normalment a partir abans de la Mercè, cap al 17, 18 o així ja començaven. Llavors, clar, les famílies tenien l'horari intensiu només una franja molt petita, eren uns quants dies només. Era més que res per a l'escola, per poder organitzar-se una miqueta amb els ajuts de menjador, que l'escola s'ha d'organitzar amb els ajuts de menjador que arriben, que, per exemple, no arriba la info dels ajuts de menjador tan bon punt com comences l'escola, no. Arriba una miqueta més tard, perquè han de córrer les del Consorci o del Consell Comarcal en qüestió, no? I després, quan es reben aquests ajuts de menjador i se sap la quantitat que hi ha, llavors després s'organitzen les escoles amb els menjadors escolars. Aquest any el menjador escolar ha iniciat, tan bon punt, ha iniciat l'escola. I que està superbé això. Però el problema és organitzar tot això. I els pares i les mares molt descol·locats amb els horaris de recollida, tot això també. Bueno, demanem a la Conselleria d'Educació que faci una miqueta més previsió a les coses. Exacte. Perquè les famílies puguin organitzar una mica, que no és fàcil. Crec que han après la lliçó i per l'any que ve ho faran millor. Esperem. Perquè sempre pensem que aprenen la lliçó i després passa el que passa. Bueno, ja, digue'm. Jo volia fer un recalque sobre l'inici escolar. Sí. No? També, clar, tots els nens i adolescents els hi costa començar l'escola. És aquell drama, alguns van molt contents, com més petits més contents, com més grans més mandrosos. Sí. I també una miqueta com s'hauran organitzat les escoles en el nivell de les unitats d'educació especial, la integració, la inclusió que vol la idea que té la Generalitat de fer a les escoles. Llavors, jo, pel que he sentit, els recursos segueixen sent els mateixos, no hi ha hagut canvis en aquest aspecte, i tu que ets expert en escoles, s'hi han incorporat més personal docent a les aules i als instituts. Doncs mira, també ha hagut una mica d'enrenou allà, perquè semblava com que havien concedit alguna plaça més, però després hi ha hagut un reajustament i algunes professores, alguns professors s'han quedat sense la seva plaça en aquell moment i han hagut de reubicar-se. Llavors, també aquí hi ha una mica d'enrenou. Jo crec que tot això d'haver avançat el curs s'hauria d'haver fet amb un any d'avançament, no? Més o menys. Almenys, una previsió d'un any o 10 mesos, però no amb mig any que ho han fet. Ni tan sols, potser no ha estat ni mig any, perquè va ser a l'abril, més o menys per Sant Jordi que ho va dir el conseller, em sembla. Llavors, clar, el tema d'educació especial és molt delicat. Per exemple, ens arriben els nens i nenes nous, no? Al centre. Doncs s'ha de saber si tenen una NSA, quina NS tenen, exactament, si necessiten un reforç d'educació especial concret perquè han arribat de fora i sempre també a part de l'acollida se'ls dona també una miqueta de reforç perquè s'adaptin, si necessiten alguna altra cosa, o sigui, s'ha d'avaluar molt bé, treballar amb els psicopedagogs, amb educadors socials, amb educadors d'educació especial, etc. I llavors, integradores socials, i llavors és quan, jo crec que és cap a l'octubre, no? Més o menys es sap alguna cosa, no? I clar, tot aquest limbo de vegades pot ser molt difícil de portar per tutors, tutores, per vetlladors, vetlladores que estan començant, que també el que ha passat és que, per exemple, les vetlladores, algunes s'han tret hores, i ara suposo que els donaran més hores, perquè és que no pot ser que treguin hores a vetlladors i vetlladores quan ja treballen poquet, no? Perquè costa molt a un vetllador que li donin hores, no? Llavors tot això s'hauria d'haver fet millor, penso, no? Que els nens i les nenes que han de rebre, han d'estar a CIE o a l'educació especial, aula d'acollida potser està més organitzat, però educació especial, CIE, etc. I també mirar, per exemple, un nen de P3 quines necessitats té, no? No amb els pitufos, no? Amb els de P3, els petitons, P4, P5, no? Que arriben nous i noves, veure què els hi passa, com estan. Doncs també tot això sempre és un reajustament, i aquest any és encara més reajustament. I pels nens d'educació especial van amb una adaptació, o sigui, necessiten adaptar-se en més període de temps. La gent es pensa que has d'adaptar el primer dia. No. I no és tan fàcil. No és classe tan fàcil. Nova o
o el mateix grup, però clar, pensem que els grups, els nens i els adolescents en un any canvien. Exacte. En tema de la inclusió, doncs està molt bé el concepte i ens agrada molt, però el problema és que també s'ha de pensar en el nen i la nena que estan allà adaptant-se, no? Els nens que estan adaptant-se allà, que com ho viuen, no? I estaria molt bé fer una enquesta amb tots aquests nens i adolescents, no? Que com ho viuen. Per mi també, moltes vegades penso en com canvia un nen, nena, que està i nenis, també anem a dir, que estan a un sisè, quan passen a l'insti i estan a CII, com ho viuen, no? A mi m'agradaria fer una enquesta, això estaria guai, Jordi. Sí que estaria xulo fer una... I no només als nens d'educació especial, per dir-ho així amb carinyo, sinó als adolescents. Els adolescents. Perquè és una època... Nosaltres, des d'hospital de dia d'adolescents, de psiquiatria infantojuvenil, sí que ho hem parlat moltes vegades, no? El salt de sisè a primer és molt bèstia. O sigui, fa uns anys, fa bastants molts anys, es feia cinquè, sisè, setè, vuitè, BUP, COU. Que seria el BUP, primer i segon, seria primer i segon de l'ESO. No, vuitè, sí, primer i segon de... No, tercer i quart de l'ESO. Ah, exacte. I el tercer seria primer de batxillerat i l'equivalent al COU al segon. I jo, en el meu cas, vaig anar a una escola concertada i no vaig notar aquest canvi, perquè passaves a l'altre edifici, però et tenien posat, érem primer i segon, amb un espai a part de l'escola. Llavors, al tercer ja passaves al barullo, que dèiem nosaltres. Però sí que és veritat que a la pública el gran problema que hi ha és que un nen de 11-12 anys passa a fer convivència amb adolescents al 100% directament. És un canvi d'escola, és un canvi de grup, és un canvi d'amics, perquè no tots van al mateix institut, i aquí és on moltes vegades veiem nosaltres que ja comencen l'iniciar consum, l'absentisme escolar, clar, hi ha un contrast d'edats massa fortes. Exacte. I això no es va preveure en el seu moment. No. A veure, hi ha molts que surten de sisè que són menuts, perquè a més també hi ha hagut un descens de l'alçada. Com ha hagut molta barreja, ara ja lògicament hi ha tanta barreja, i hi ha hagut un problema de nutrició també molt important, tant a altres països del món com també arran de la pandèmia també hi ha problemes nutricionals i les TCAs, i tot això també fa mella a l'alçada. Doncs la veritat que la mitjana d'alçada veus moltes vegades que són molt pitufos, i aquesta alçada també moltes vegades correspon a com són ells i elles, no? Ells, no? Que són, doncs, bueno, els embolcallaries amb cotó i posaries un monitor per veure com van, no, a l'institut, perquè dius, ostres, com deuen anar a l'institut, no? Pateixes. Llavors, quan te'ls trobes, moltes vegades després, no, si em va bé, llavors et quedes més tranquil·la, no? Però si preguntes, i com van els patis? Perquè els patis ja saps que els patis, depèn de com, hi ha centres que ho cuiden molt, que primer i segon surtin per una banda, tercer i quart per una altra, batxillerat per una altra, perquè batxillerat, barrejar-los en primer i segon és impensable. Pot haver molt bullying, pot haver molts conflictes, no? Però hi ha altres que barregen més, i llavors, però què passa aquí, no? I després també aquesta punts suspensius, que no vull dir maleïda, però gairebé en surt, classificació per el tema de qui va més ràpid aprenent, no? I poses els més llestos en una banda, els que no són tan llestos en una altra. No m'agrada gens això, gens. No, a mi tampoc. No, perquè es poden sentir tan malament, no? Bueno, el que estan fent indirectament és una discriminació, és un etiquetatge. I això es fa a instituts, de públics. Clar, el problema és on està el suport educatiu. Aleshores, el problema són els recursos que hi ha a les escoles de primària, de bressol, infantil, primària i secundària, no? Els instituts. Exactament. Nosaltres vam estar parlant un dia, em sembla que era aquí, o no recordo ja, perquè em faig gran, parlant de la Generalitat va destinar 4 milions d'euros en projectes de salut mental, que un d'ells era, em sembla que es va destinar, em trucaran de la feina i em diran, això no és així, que era per fer un equip
psicoeducatiu, mèdic, que anava als domicilis dels nois que no anaven a l'escola, de les persones. Molt bé. O sigui, que ho encapçalava un psiquiatre, un psicòleg, un treballador social, un educador social i no me'n recordo. I nosaltres ho parlàvem, no? Que aquests 4 milions d'euros, que estem parlant de molts diners, si tot... Espanya és un país, i Catalunya, els posaré tots junts, que és tenen una forma de pensar a curt termini. Sí. O sigui, a posar tirites. Per la meva experiència, Jo sempre penso, parlo amb ma germana, que ma germana treballa a la municipal Bressol, i tots els problemes d'educació especial que es troben a les Bressol. Clar. Però els dies estan vessant. O sigui, no hi ha espais, tarden molt en contestar perquè van sobresaturats. Jo penso, en salut mental sempre diem, una intervenció precoç té un resultat molt més efectiu. I tant. O sigui, no és el mateix agafar una TCA amb 16 anys que amb 12. No. O agafar un trastorn de l'espectre autista amb 6 anys que amb 14. Exacte. Perquè tot el treball que puguis fer amb aquests anys, els nens són esponges i la capacitat de canvi, a mesura que vas fent gran, va canviant. Aleshores sí que ho parlant, no? Perquè aquests 4 milions d'euros, que són molts diners, no obrim més CESMICs, obrim més CDIAPs que puguin atendre tota aquesta població, i quan arriben a primària, a secundària, no estan curats, molts, evidentment que no, això no és ben bé com operar-se de l'apendicitis, però sí que porten un rodatge d'adaptació molt més alt. I clar, aquest és el fallo, que no s'inverteix a l'arrel. Exacte, i el que has dit tu de TCA, sí que llavors sí que això sí que es pot curar, si ho detectes precoçment, per exemple, el típic, jo sempre allò, poses a l'alerta, no? Quan no menjo això, no menjo l'altre, no menjo el de més enllà, pot sorgir als 9 anys, perquè 10 anys, jo què sé. Llavors dius, ei, alerta, que això pot ser una TCA. Parlar amb els pares, les mares, no? Amb la família, ei, que s'ha de fer perquè mengi de tot, no? Clar, però a un mestre no li pots demanar això. Clar. Perquè el mestre prou de feina té amb 30 alumnes que detectar, sempre ho diem, el que està malalt mental de veritat, el que té problemes de salut mental, és el que no fa soroll. Sí. És aquell nen que està en un racó i no parla. I tothom diu, bueno, com que no la lia... Exacte, com no distorsiona... I potser que ell està fent un brot psicòtic o està... jo què sé, qualsevol cosa. És un aspecte autista que està recluït perquè li fan bullying o qualsevol... La TCA no, la TCA sempre la majoria destaquen perquè treuen unes notes espectaculars. Sí, és veritat, Normalment. Però hi ha patologies, una depressió greu, pot ser que el tinguis allà en un racó com que no molesta, o la tinguis allà, perdó, en un racó i que no molesta, no diu res, doncs els que criden més atenció són els que estàs per ell, no? Exacte, i llavors allà és on pot sorgir el problema després, no? Quan es van fent grans, exacte. I detectar possibles malalties mentals greus amb temps, doncs es pot, doncs aquell alumne, no? Aquell alumnat pot millorar moltíssim en un temps, amb tot el recolzament, no? Clar, però d'això no se'n parla. Això se'n va parlar molt de salut mental arran de la pandèmia, però perquè Sant Joan de Déu, els hospitals de dia, els CESMICs, a la que van aixecar la barrera del confinament, que ja podem sortir al carrer, va haver-hi una entrada de nanos i nens, nenes, nenis amb problemes de salut mental que jo amb 16 anys no ho havia vist, però era un no parar, una bogeria, i encara segueix. O sigui, encara segueixen entrant, perquè això, pensem que això en un any s'ha... No. Covid potser està passant, però és que el que ens està venint ara, i també hi ha serveis públics de salut mental per adults, o sigui, tot. Va haver-hi tal saturació que suposo que aquí van saltar les alarmes i ens van dir, ràpid, 4 milions. Però no se'n va parlar. Se'n parla quan apareix que adolescents estan suïcidant o estan fent intents de suïcidi. Sempre anem tard. O sigui, no hi ha la part preventiva de mirar de cara a uns anys en futur. És, va passar això, va 4 milions, com qui posa la tirita al Goofy allà i ja està. Les tiretes cauen. Sí. Adolescents i joves, el problema també es dona molt a joves d'edat universitària, que estan molt desencantadis, no? I d'allò de, ostres, quin futur tinc davant, no? I el tema que té l'ansietat ambiental, que és ha sorgit també un altre problema, no? De salut mental, que és aquesta ansietat ambiental,
amb tota la lògica, perquè hi ha un futur difícil, no? I llavors com es pot acompanyar tot això? Noves eines, noves formacions també per professionals que treballen a la salut mental, no? També tot. No, inclús formació per mestres. I mestres, i tant, per mestres sempre. Jo penso que els hi falta una bona assignatura, no perquè no en sàpiguen, perquè hi ha coses que no es veuen. O sigui, jo sempre ho diem, tu pots anar a la cama ho veus, però una depressió no la veus. No. Un autista segurament, potser un trastorn de l'espectre autista no el veus. No, perquè no es veu físicament. No es veu físicament. Tu el veuràs caminar pel carrer i dius, mira, no té res, aquest no li passa res, tonteries seves. I clar, i la conscienciació de la població, que aquí la majoria diuen que són molt conscients i no és veritat. No. És que no me toque a mi, no? És una gran frase aquesta. Sí. Però quan toca viure-ho, doncs, hi ha gent coneguda, afortunadament estem veient que cada cop hi ha més gent famosa que està visibilitzant la salut mental, que això s'agraeix molt. Tania Sarrias, l'altre dia li vaig donar les gràcies perquè ha estat fent unes declaracions sobre la seva salut mental i clar, és una persona molt famosa, ajuda, no? Jordi Basté, quan ho va fer, també. I Jordi Basté l'altre dia va entrevistar la nena de Conte molt bé. I va sortir aquest tema, no? Que aquesta noia havia passat problemes de depressió greus i realment jo vaig trobar una entrevista, no és per fer-li publicitat en Jordi, però una entrevista molt maca. Realment veies una empatia, un carinyo allà quan parlaven del tema, una tendresa que els que hem patit algun problema de salut mental alguna vegada dius, ostres, et sents com unit en aquella entrevista. Penso que va ser una entrevista molt maca i molt encertada, algú la pot recuperar per la web de RAC1, però jo penso que val la pena escoltar-la, perquè ens pensem que la nena de Conte quería tanto, però mira, una cosa és el que sents per música i l'altra és la persona, no? Com es va espullar en aquell moment en una entrevista, sense cap vergonya i sense cap por que li diguin no sé què quantos. Mira, jo penso que la nena de Conte a les seves cançons ja parlava una mica dels seus problemes amorosos o sentimentals, emocionals a les cançons i ja es notava aquell malestar per una persona tan jove, o sigui que mira, que moltes vegades la gent jove a través de l'art treu molt, no? També, però sí que hi havia aquí malestar, no? I li pot passar a ella, li pot passar a tothom, i que pensem que passa a molta gent i que les xifres mai reflecteixen la veritat del tot, que sempre hi ha coses ocultes. Fa falta sortir de l'armari. Exacte. Però fa falta que fora de l'armari hi hagi la tolerància i el respecte. Sí. Perquè això no hi és. No hi és. Te tachan de loco, te tachan de no sé què, te tachan de no sé quantos. Encara estem així. Bueno, jo me'n recordo que a Sant Boi li dèiem la ciutat dels bojos. Sí. Es deia abans. La meva àvia m'ho deia, ui, la ciutat dels bojos. Sí. I és una ciutat pionera en salut mental. Exacte. Tot i que estiguin tots els centres allà que van començar, és la ciutat pionera en salut mental, juntament amb l'Hospital de Sant Pau. Aleshores, hem de canviar aquest xip una mica d'antiqualla que tenim a vegades al cap. I també, doncs un dia parlem de les coses bones que té ser excèntric o ser una mica fora de la norma, que són molt creatius. Un dia parlem, això també, Jordi. Molt bé. Doncs ara passem a la publicitat. Moltíssimes gràcies, Jordi Roca. La veritat és un plaer tenir el Jordi aquí a Ona de Sants, aquí a Educació Conscient, a Ona Cultural. I ara passem a l'altra banda, vale? Passem a la publicitat i estarem després a Districte Viu, que parlarem d'aquesta problemàtica que ha hagut a les festes de la Mercè, tots els renous que han hagut, i doncs com ho veiem, no? Des del nostre enfocament també. Vale? Fins ara mateix. La ràdio del districte. Ona de Sants Montjuïc. Vols canviar les finestres de casa teva per unes de més estalvi energètic? Se t'ha trencat un vidre o un mirall? Vols canviar la porta del teu comerç? Vols posar un tendal o una persiana? Vols posar una mosquitera? Vols canviar la banyera per un plat de dutxa? Truca a Vidres Pallarola, el rei de la mampara. Des de l'any 1967 al teu servei, al carrer Badalona número 10 de Barcelona. Telèfon 93 339 35 34. Pressupostos sense compromís. Vidres Pallarola, el rei de la mampara.